Què passa, gent del món? Benvinguts al món de Juan i Patri! Què passa, gent del món? Per fi anem a parlar de política. Bé, no, en realitat no. Però sí que anem a parlar sobre un moviment sociopolític que marca tota una època i del qual València fon l'epicentre de tota Espanya. L'anarquisme. Què és això? Pues és un moviment molt variat i difícil d'entendre, però que bàsicament busca l'igualtat extrema entre persones i rebutja l'existència de les lleis, l'estat o la pròpia autoritat, considerant-los roïns per a la societat humana. Aparegué gràcies a les idees socials de la Revolució Francesa i acaba lligant-se a la Revolució Industrial expandint-se per tot el món. Diuen que n'hi ha més tipus d'anarquisme que anarquistes. Estan l'anarcosocialisme, l'anarcocomunisme, el mutualisme, l'insurreccionalisme, però bàsicament se poden dividir en dos grups. Els col·lectivistes, que contemplen a la societat com un sol organisme, i els individualistes, que contemplen les llibertats individuals. I en concret en València triomfaren les dos corrents. Primer l'individualisme per mig de l'anarcoprimitivisme i després el col·lectivisme per part de l'anarcosindicalisme. El primer, l'anarcoprimitivisme, triomfa entre les classes altes valencianes, la burgesia. Vingué des d'Alemanya a finals del segle XIX i reflexava la protesta contra l'industrialització i els mals de la civilització moderna. Reclamava tornar a un estil de vida en contacte amb la naturalea, com menjar vegetarià, realitzar barates, trueques o anar nuet. Triomfa especialment en les comarques de l'interior, les capitals i el Pla de Requena, zona de tradició comunera, on molts burgesos valencians viatjaven des del Cap i Casal per a fer jornades de convivència. El segon fon l'anarcosindicalisme, i este té tela. Naix que a partir dels moviments obrers, principalment de Rússia, se basava principalment en la col·lectivització de la terra, l'organització obrera per mig de sindicats, l'internacionalisme i l'ateisme, per considerar a Déu una autoritat per damunt dels propis humans. Comença a expandir-se per tota Espanya a partir de principis del segle XX. Al nord, en Catalunya i el País Basc, entre la classe obrera, i al sud, Andalusia i Castella-La Manxa, entre el campesinat, quedant València en un punt mig, triomfant sobretot en la comarca del Camp del Túria, on pobles com Benaguasil, Riba-roja del Túria o Vilamarxant eren completament anarcosindicalistes. I apleguem a 1919, quan se funda el major grup anarquista de tota Espanya, i un dels majors i més representatius del món, la CNT, la Confederació Nacional del Treball, una confederació de sindicats de tota Espanya, i que en València ha plegat tindre més de 100.000 afiliats, convertint-la en l'epicentre de l'anarquisme espanyol, abans de la Guerra Civil, quan l'anarquisme triomfa en Catalunya, a la qual també se li uniria la FAI, la Federació Anarquista Ibèrica, en 1927, funda en una platja de València, com a unificadora de tots els grups anarquistes d'Espanya, Portugal i Hispanoamèrica. Foren aquestes associacions, manant la CNT, les que recolzaren les grans insurreccions anarquistes de 1932 en Catalunya i que ràpidament se contagiaren a tota Espanya, inclosa València, en forma de folgues i disturbis principalment dels sectors metal·lúrgic, de premsa i elèctric. La segona insurrecció anarquista comença en Xiner de 1933. En Benaguasil, Riba-roja del Túria, Bétera i Utiel, els grups anarcosindicalistes proclamaren el comunisme llibertari com a nou sistema de govern de la Segona República Espanyola. El dia 8 esclataren bombes en Xestalgar, Bugarra i Pedralba. N'hi hagueren intensos combats entre la Guàrdia Civil i els anarquistes, i en este últim poble els anarquistes assaltaren l'Ajuntament, penjant la bandera roja sobre ell. Eixe mateix dia foren derribades dos torres elèctriques en Sagunt, i n'hi hagueren varios intents d'incendi d'iglesias en València, en la que les manifestacions tallaren el tràfic de tramvies, com mostra esta famosa foto. A la setmana següent serien suspesos els alcaldes de Bétera i Bugarra per ser còmplices dels atacs. Més d'un centenar de persones foren deteses i molts sindicats tancats. I les manifestacions i atacs no acabaren fins a desembre de 1933. La CNT-FAI finalment se desentengué dels altercats violents. I bé, la divisió que s'estava produint en Espanya, dretes contra esquerres i tal, deixa de costat el seu enfrontament contra el govern republicà per a fer-lo el seu aliat. Apleguem a la Revolució Espanyola o a la Revolució Social de 1936. El cop d'estat de Francisco Franco encengué la metxa de la revolució. La CNT-FAI, junt amb partits comunistes i altres grups sindicals, començarien a implementar el comunisme llibertari o l'estat anarquista en l'Espanya del bando republicà, en la complicitat del govern de la República, al que la CNT nomenà un instrument de lliberació en lo que acaba anomenant
anomenant-se l'estiu anarquista. Les expropiacions se feren la norma. Les fàbriques passaven a estar controlades pels treballadors. S'impongué una economia de barata, trueque. Se prohibiren els actes religiosos i la possessió d'imatges religioses. I se formaren exèrcits de milicians que partien cap al front de Terol, com la Columna de Ferro fundada per José Pellicer Gandia, i comitès de govern independents a la República, com el Comitè Executiu Popular de València, que s'encarregava d'impartir la llei anarquista, en el mal sentit de la paraula. Molta gent fon víctima dels paseillos, seqüestres en plena nit que comúment acabaven en un fusilament, a vegades a famílies senceres, per qüestions ideològiques o venjança personal. L'economia caigué en picat. Se destruïren multitud d'obres i monuments històrics per ser religiosos, com la concatedral de Castelló de la Plana, que fon completament arrasar, o la Basílica de la Mare de Déu dels Desemparats de València, que fon parcialment incendiar, o s'assassinar indiscriminadament a retors i monges. Tot això de forma il·legal, sense que el govern republicà fera res per a parar-ho. Finalment, en 1937, l'arribada al poder del comunista Largo Caballero i el trasllat de la capital d'Espanya a València feu que comunistes i anarquistes deixaren de dur-se bé. Se desplaçà els anarquistes dels comitès, separar la seva reforma llibertària i se centraren els esforços en guanyar la guerra. La Sente Fai perdria tota la seva força i finalment, en 1939, Franco l'integraria en els sindicats verticals de Falange Espanyola. I així acaba la gran història de l'anarquisme en València. Com a curiositats, l'anarquisme deixà un vestigi molt important en València. Durant la Guerra Civil, els comitès anarquistes feren una amplíssima propaganda de guerra exaltant l'identitat del poble valencià, com per exemple esta, en la que podem veure a la Real Senyera Valenciana junt en la bandera anarquista. També se feu propaganda en valencià, llengua que definien i gastaven per ser la llengua del poble, encara que estaven en contra de que tinguera una ortografia pròpia, ja que això significaria aplicar-li una norma i, per tant, restar-li llibertat, com definia Vicent Borja en la seva ortografia anarquista. També se difongué l'esperantisme, un moviment basat en l'idioma esperanto per a que cap llengua fora discriminar, o el nudisme, que igualava els cossos de tot el món a l'estar nuets. Però el més curiós és que l'anarquisme també deixa una recepta de cuina, la paella anarquista. Sí, com ho sentiu. O més bé, la paella vegetariana eutròfica de 1937, feta una única vegada en l'història en la masia de la Vallesa de Mandor, en Ribarroja del Túria, el 16 de maig de 1937, i que fon anunciar en el periòdic Fragua Social, convidant a tots els simpatitzants de Benaguasil, Llíria, Paterna, Pedralba, Benissanó i altres localitats. I què duia? Pues no se sap exactament, però se comprèn que era una paella de verdures, destinada a demanar la pau enmig de la guerra. Baix el lema, por la regeneración total de la humanidad, por su completa liberación y por la pronta deseada paz universal. Avui en dia l'anarquisme no té pràcticament seguidors, siguen la majoria jóvens universitaris, i en València els seus simpatitzants conviuen en grups comunistes i, paradòxicament, simpatitzants del nacionalisme català. I fins ací el vídeo sobre l'anarquisme en València. Què vos ha paregut? Vos ha agradat? Comenteu-ho tot ací baix en el hashtag anarquia i birra fria. La veritat és que mos pareixia un tema molt interessant. Fon una ideologia que marca tota una època en València i que avui en dia és molt desconeguda. Dóna-li un bon mare al vídeo, compartís-lo en tot el món, subscriu-te al canal i activa la campaneta de les notificacions. Ací baix tindràs els enllaços als demés canals que tenim, al nostre Patreon, lo dels membres i tot lo demés. Per si vols ajudar al canal i tindre accés a contingut únic, en el que també anem a parlar de l'anarquisme i sobre molts altres temes. Mos veiem en pròxims vídeos sobre la història de València, però sobretot... No te baixes del món!